Hoy por hoy, Cristian Gómez. El meu poble és un xiquet que camina eixugant-se les mans a l'aire. Ve l'estiu rialler. I bé, continuem la 1:09 en este especial Fira de Sant Josep de Rossell. Continuem en les entrevistes. En concret, tenim a Belén i a Maite. Elles són dos xiques de la unitat de Respir i algunes cosetes més. Bon dia, què tal, com esteu? Hola, bon dia, molt bé. Conteu-me, perquè jo sé que feu moltes coses, entre altres, ara després me contareu del tema del cartell, però conteu-me què feu a la unitat de Respir, no? I sobretot el suport que doneu a la gent que ha estat vivint tota la vida aquí a la localitat de Rossell, no? Pues és un servei de promoció de l'autonomia personal. Ara mateix tenim 16 usuaris i entre les dos fem de dinamitzadores, fem tallers, fem gimnàsia, fem una miqueta de tot. Estimulació cognitiva para recordar la memòria, para millorar la psicomotricidad fina, tot el que a poc a poc se va perdent, intentar retrasar-ho. Al final feu que la gent que més major d'aquí al poble tinga un ratet de divertir-se aquí en Batros, no? Sí, perquè moltes vegades també els agrada molt ballar, coses que no fan a casa o que no poden perquè no estan sols, o allí, com són molta gent, entre ells xarren, se conten coses i al final se diverteixen, tot el que no fan. Conteu-me què heu preparat este any, perquè jo sé que l'any passat vau preparar moltes coses i, per desgràcia, pel vent, algunes d'eixes no se van poder veure, altres sí. Què tenim enguany i què podrem veure a la fira que heu preparat en tant de gust per a que la gent pugui veure, no? Este any hem fet una exposició al centre cívic, hem exposat algunes manualitats que hem anat fent durant l'any i també hem ficat una tele xicoteta per veure una mica fotos i també un vídeo perquè ens vam disfressar de sevillanes, estos carnavals, i així podran veure el vídeo. I a banda també hem preparat uns gerros d'enflors per allà baix, pel piscolabis. Que també vos disfresseu de sevillanes, no? Sí, al centre cívic hem ficat 2 maniquís, el vestit de sevillana de dona i el d'homes, i així també ho podran veure perquè se ho van passar molt bé i vam fer un vídeo, vam ensenyar una coreografia, va haver molt de jaleo. En Belén, conta'm, perquè el cartell d'enguany l'has fet tu, no? Sí, l'he fet jo. M'ho van proposar des de l'Ajuntament i vaig acceptar i, clar, per treure una mica d'idees vaig preguntar a la gent gran perquè la fira d'este any es tornen als orígens, així que vam fer una pluja d'idees i a partir d'aquí vam obrir un meló, van començar a aparèixer molts de temes i a mi personalment me van donar moltíssimes idees, però entre ells també se'ls van despertar una mica algunes emocions, sentiments i així va sortir. Conta'm en què està inspirat el cartell, a banda de que molta gent del poble que ha viscut un poquet com era abans la fira, conta'm un poquet en com ha sigut la inspiració per poder fer aquest cartell, no? Parlant, elles me van dir que abans la fira se feia a la vila i així per això és el carrer, diguéssim, que dona al casc antic del poble, i surt una nòria, perquè antes venia una nòria. També algunes paradetes que elles me van comentar, ens van estar explicant a les dues que venien uns cavallitos, venien unes barquetes. Hi havia un retratista que jo vaig trobar una foto antiga de quan ma iaia era joveneta i surten un fotocal que n'hi havia detrás i després n'hi havia com un cavallet així de cartó i també allí se'n recordaven molt totes de que eren les típiques fotos perquè eren quan s'arreglava la fira. Quan venia la fira elles anaven a la peluqueria, estrenaven els vestits nous, com era la festa molt major i així era el fin de setmana que no anaven a treballar al camp, llavors s'havia de celebrar. La veritat que és un cartell que... Abans t'he preguntat si era IA i m'has dit que no, perquè avui en dia ja saben com van les coses. Ha costat bastant, no?, fer este cartell a mà, no? Unes quantes hores, però més que a mà està fet en una aplicació que se diu Procreate, que està a l'iPad,
i el que vaig fer és mirar una mica... Primer mirava els carrers del Google Maps i anava mirant a veure una mica la perspectiva, com podria quedar bé, i després vaig muntar, vaig fer fotos i així me vaig anar inspirant. No és ja, no. Però vaya faena, molta gent ha dit que és molt bonic este cartell. Bueno, a banda del cartell, en la unitat de Respir, el que feu vosaltres és una bona labor, però jo sé que aquí a l'interior del Maestrat hi ha molta gent que necessita d'aquest espai per a respirar, més ben dit, per a passar-se un ratet junts i disfrutar. A banda, quines activitats feu durant tot l'any, no? Bueno, depenent de... Normalment cada festivitat, per exemple, per Sant Valentín vam fer una decoració que era un cor pintat, llavors per treballar més en llana vam fer uns dibuixos i depèn de... Per exemple, ara per la primavera han fet una decoració que s'havia de retallar, han fet unes cortines i llavors també decorem el casal de jubilats que ja n'estem, ho decorem. Vull dir, cada canvi de temporada anem fent canvis en la decoració, que al final és el que més els agrada, a part de fer fitxes i fer gimnàsia i tot. Bueno, tot el que m'heu dit que heu fet per a aquesta fira, on ho podem trobar o on ho podem veure, no? Perquè sobretot quins dies estareu, estarà tota la fira o com ho podrem veure, no? L'exposició està aquí dalt al centre cívic, al Molí-Vell, temps d'entrar aquí a la mà esquerra, i allí estan manualitats, un mural, també estan les disfresses, com ja t'havíem dit, i el vídeo. Per aquesta part, això, i està obert dissabte i diumenge, dissabte tot el dia i diumenge... val, doncs el dissabte. I també estan els banderins, alguns banderins de l'any passat també estan a l'exposició que hi ha que vam fer de fotos, també estan penjats per a que ho puguem veure, ja que l'any passat no se va poder. Pues no res, donar-vos les gràcies per este xicotet espai, per esta xicoteta entrevista, que seguiu fent la labor que feu de donar suport a la gent que necessita un ratet de divertir-se, i no res, anirem a veure tot el que heu preparat per a aquest cap de setmana. Moltes gràcies. A vosaltres. Llavis tallats